La tecnologia ha facilitat i fet més segures moltes tasques que fins ara eren molt difícils o directament impensables. En aquest àmbit està prenent especial importància el paper dels drons, capaços d'alçar-se allà on els nostres ulls no arriben i controlar grans extensions. Per això s'utilitzen cada vegada més en treballs de prevenció, control i seguiment. Això és el que ha decidit fer el Consistori Terrassenc en les obres de l'antic ajuntament que convertiran l'edifici en la Casa de l'Esport. L'empresa Jovet Drons s'encarrega de fotografiar en alçada aquests treballs de forma periòdica per prendre les decisions necessàries en funció de la seva evolució. El primer és complir amb les mesures de seguretat, per això es prohibeix el pas a la zona d'influència del vol. Després, el pilot s'encarrega de fer volar el dron seguint les necessitats del client, en aquest cas, fotografia aèria per a la inspecció d'edificis, instal·lacions i cobertes. Però aquestes màquines també permeten el disseny de solucions per a treballs en alçada, el control de seguretat en obres i instal·lacions, vídeo i recorreguts virtuals 360 graus, així com termografia, topografia i fotogrametria aèria.